Ja estem en campanya electoral. Tots són cartelets, tots són festes, tot és molt bonic. Però la gent de Sant Andreu s'està dant compte que tenim un problema molt gran que els polítics no en parlen mai. I quin és aquest problema? Aquest problema és la nefasta Agenda 2030. I és per això que la gent han posat aquests cartelets a sobre la campanya, que no tapen el que el polític vol dir, però sí que li exigeix que parli d'això que tenim aquí dalt, que això és el principal problema que tenim. Oi? Perquè la gent, tingueu-ho clar, no volem que aquest senyor de dalt sigui qui ens mani amb els seus cucs. No volem que se'ns prohibeixi viatjar amb la ciutat dels 15 minuts. No, tot això no ho volem, perquè nosaltres no volem ser un ramat d'ovelles amb el pastor que tenim aquí dalt. No, això nosaltres no ho volem. Per això, cada polític té el seu cartellet. No li molesta per res, no li tapa per res, però té el seu cartellet. Menys aquest, que han vingut les joventudes i ho han arrencat. Però vaja, això ja ho tenen previst, ja n'hi ha molts. Com podeu veure aquí, ja en té un altre de posat. Molt bonics queden. I la gent, veus? I aquí té el seu cartelet. Tots han posat bé els cartells, tots molt bonics, molt ben penjats, molt aquí en el seu pal. Però tots no. N'hi ha hagut un que ho ha enganxat on li ha sortit dels pebrots. Però vaja, com sempre n'hi ha d'haver algun. I ja sabeu que si aquest vídeo us sembla una animalada o us ha agradat, la culpa és d'aquests dos.